Nosaltres, com us hem anunciat ara quan hem començat, avui hem tingut ocasió de parlar amb Tsunami Democràtic. I el que farem ara és recrear com ha anat aquesta conversa. D'acord? La mirem, l'escoltem, la recreem i després la debatem. Aquí ho tenim. Ha anat així, més o menys. Josep Maria Bartomeu diu que el clàssic es jugarà. El clàssic es jugarà. El clàssic s'havia de jugar a l'octubre i va ser el president de la Lliga que va decidir suspendre'l. Tsunami no ha dit mai que volgués que el partit se suspengués, ni llavors ni ara. Per què han triat el Barça-Madrid per fer la pròxima acció? Per dos motius. En primer lloc, perquè és un altaveu internacional de primer ordre. El clàssic té una audiència potencial de 650 milions d'espectadors que poden saber, a través d'aquest esdeveniment, que l'estat espanyol té un problema polític no resolt amb Catalunya. És tan senzill començar a desbloquejar la situació com asseure's i parlar d'autodeterminació, drets fonamentals i llibertat de presos, exiliats i represaliats. I en segon lloc, el món de l'esport no pot quedar-se al marge de les problemàtiques socials que l'envolten. Negar l'expressió d'aquesta reivindicació és negar un missatge amb què està d'acord la majoria de la població catalana. Els directius i els jugadors han d'entendre que aquestes qüestions afecten directament els socis que són propietaris d'aquests clubs. Centenars d'aquests socis i membres de penyes han organitzat autocars per anar a la concentració convocada per Tsunami. Tsunami diu que no ha demanat mai la suspensió. Què demanen? Que els jugadors portin una pancarta en què hi digui Sit and Talk? Que hi hagi aquesta pancarta al mig de la gespa? Encara més fàcil. Que el missatge que Espanya segui i dialogui sigui ben visible al camp i a les grades. Els jugadors del Barça són ciutadans de Catalunya, també. Quin d'ells es podria sentir exclòs quan el que es planteja és una demanda de diàleg a l'Estat? Jugadors com Sergi Roberto van expressar la seva opinió sobre la sentència el dia que va sortir. Segur que molts d'ells tenen un posicionament sobre el tema i potser el volen fer públic. És una acció més semblant a la de l'aeroport, és a dir, una ocupació, o a la de la Jonquera, un tall de circulació? Les accions de Tsunami anunciades amb antelació se solen basar en tres fases. Misteri i expectativa, sorpresa i assoliment de l'acció. Anticipar segons quin detall podria comprometre l'èxit de l'acció. És ben fàcil d'entendre. Volen impedir que el públic arribi a l'estadi? Molts dels assistents al partit estaran a les 4 de la tarda participant en la protesta. Se sap perquè s'han inscrit via app. Com distingir qui participa en la protesta abans d'entrar dels que simplement esperen per entrar a l'estadi? S'interrogarà desenes de milers de persones al mig del carrer? Volen impedir que els equips arribin a l'estadi? Si Tsunami mai ha dit que volgués que se suspengui el partit, seria molt estrany fer aquesta acció. Volen impedir que l'àrbitre arribi a l'estadi? Si Tsunami mai ha dit que volgués que se suspengui el partit, seria molt estrany fer aquesta acció. Hi haurà uns 3.000 policies. Temen aldarulls? Tsunami ha organitzat diverses accions sempre en la més estricta no violència. La presència dels cossos policials hauria de ser vetllar per la seguretat dels ciutadans i garantir els seus drets de reunió, manifestació i expressió. L'Audiència Nacional els està investigant. Tenen por que una operació policial prèvia impedeixi fer aquesta acció? Les 4 detencions d'aquest divendres es poden considerar una operació prèvia? Hi ha més de 500.000 persones que participen en el Tsunami. Les estan investigant a totes? L'operació policial pretendria què? Detenir centenars de milers de ciutadans? Un estat que investiga els seus ciutadans, o això diuen, pel fet d'exercir drets que estan reconeguts a la Constitució espanyola, té un problema. Cal recordar que aquesta mateixa setmana l'estat espanyol ha estat advertit pel Consell de la Unió Europea sobre com protegeix aquests drets i com aplica la seva estratègia policial. Un exemple obvi que tot plegat no se sosté és que la Guàrdia Civil va demanar a GitHub, propietat de Microsoft, que retirés l'app de Tsunami que tenia allotjada al seu repositori. Al cap de pocs dies, la Unió Europea va fer retirar aquest ordre a partir d'una denúncia de Pirates de Catalunya. Un cop més, qui actua fora del dret internacional és l'Estat.
que les respostes al respecte les donin els seus representants. Tenen por que un bloqueig informàtic impedeixi donar instruccions? Seria interessant veure com justifica l'Estat espanyol, davant d'Europa, que bloqueja l'accés a internet a desenes de milers de persones que esperen per entrar a un estadi de futbol. Estaria garantint la seguretat d'aquesta mateixa gent tallant-los l'accés a la informació? Els Mossos temen una invasió de camp. Està prevista una invasió de camp? S'hauria de preguntar als Mossos en què basen la seva suposició. El fet que aquesta vegada no hagin demanat a la gent cap objecte, com sí que han fet en altres ocasions, altres vegades, vol dir que no serà necessari cap element? La ràdio continuarà sent un objecte essencial en la mobilització. Han trobat complicitat o hostilitat en el Barça? Algú ha mediat? Tsunami ha traslladat al Barça, com ho va fer en el primer comunicat, als dos clubs, la proposta que el missatge Spain, Sit and Talk, fos ben visible al camp i les grades a l'inici del partit. Les fórmules podien ser diverses, sempre garantint la visibilitat. No hi ha hagut resposta positiva en aquest sentit. Tot i així, Tsunami deixa la porta oberta a que el Barça consideri la possibilitat de fer ben visible aquest missatge transversal i majoritari en la societat catalana. Poden garantir que no tindrà conseqüències negatives per al Barça? El que seria una conseqüència molt negativa seria que el club esportiu més gran de Catalunya restés al marge d'una problemàtica social com aquesta. La prova d'això va ser la tristesa i incredulitat per part de molts ciutadans i aficionats culers pel fet que, el 1 d'octubre, el Barça jugués el partit que tenia previst. Tsunami considera, en vista del que el club va expressar el mateix dia de la sentència del Suprem, que el missatge Spain, Sit and Talk és perfectament assumible. És compatible que jugui el partit amb que es faci l'acció que vostès preveuen? Tsunami mai ha dit que volgués que se suspengui el partit. Temen que implicant una institució tan important com el Barça, la imatge de Tsunami perdi popularitat? No. Tenen por que s'enfrontin manifestants amb la massa social del Barça? No. S'amaguen per por a represàlies? Qui s'amaga? Tsunami el forma amb més de 500.000 persones actives, compromeses i mobilitzades. Creuen que serà l'acció amb més repercussió de les que ha fet Tsunami? Com es mesura la repercussió? En quin sentit? Econòmica? Social? En la defensa de les llibertats? Aquesta valoració depèn més dels mitjans, dels ciutadans o els analistes que de Tsunami. Tenen la convicció que l'acció que faran es podrà veure en directe per televisió? Sí. Pedro Sánchez ja s'ha assegut a parlar amb Esquerra Republicana. Quan demanen Spain, Sit and Talk, qui ha de seure i de què han de parlar? Una vegada més, Tsunami demana parlar de tres eixos: autodeterminació, drets i llibertat. El que hi ha ara, entre alguns membres del PSOE i Esquerra, és una taula sobre la possibilitat d'una investidura d'un president espanyol. Està per decidir de què es podria parlar, més o menys, en algun moment, si hi hagués una negociació, i per ara, només entre dos partits. Tsunami no treballa amb hipòtesis, sinó amb fets. S'ha publicat que Tsunami és més pròxim a Junts per Catalunya. Hi ha Junts per Catalunya darrere de Tsunami? Qui ho ha publicat? Quines proves aporten? Als participants en el Tsunami no se'ls pregunta la seva afiliació o creences. Si no es pot acabar fent l'acció de dimecres, es donen per satisfets amb el rebombori mediàtic que han creat? La repercussió depèn dels mitjans i de la seva agenda. Curiosament, aquest partit el va suspendre Javier Tebas abans que Tsunami posés ni tan sols data a cap protesta. Això ja va tenir molta repercussió. De totes maneres, els mitjans estatals han repetit multitud de vegades el missatge Spain, Sit and Talk aquestes setmanes en les seves informacions, fet que Tsunami agraeix perquè ja ha quedat fixat en l'imaginari col·lectiu. Quan i on serà la pròxima acció? La pròxima acció serà en el moment i el lloc que més convingui per assolir l'objectiu que es marqui el Tsunami.